Benvingudes i benvinguts a la quarta edició de la Universitat d'Estiu del Cooperativisme. Abans de començar, però, volem tenir un record afectuós i sincer per en Jordi Estivill i Pasqual. La seva trajectòria generosa i lúcida ha ajudat a moltes de nosaltres a entendre el cooperativisme com una eina de transformació col·lectiva. Estem a la Universitat de Barcelona. La UESCOP s'ha consolidat com un espai de pensament crític i d'acció col·lectiva. El món del cooperativisme i el món de l'economia social viu un moment òptim dins el nostre país. L'any passat ens vam plantejar una pregunta incòmoda. Les persones al centre de què? Les persones al centre de què? No es tractava de posar en dubte el valor de les persones, sinó de qüestionar l'entorn on vivim. El context en el qual ens trobem és dur. L'auge de l'extrema dreta a escala internacional no és un fenomen passatger. L'emergència climàtica no espera i les desigualtats i la precarietat, en lloc de contenir-se, es van enxamplant. I hi ha dues maneres de fer-hi front, el de la resignació i el de l'atenció activa. El cooperativisme és la pràctica col·lectiva d'aquesta atenció. Tenim per davant 2 dies intensos, de sessions, de debats. Aprofitem-los, siguem incòmodes quan calgui. Posem-nos d'acord allà on sigui possible i, sobretot, anem-nos-en d'aquí amb alguna cosa concreta que no teníem quan hem arribat. UESCOP 2026. UESCOP 2026. Cooperativisme actiu, pensament viu. Moltes gràcies. Merci.